El cap gros de l'any, una tradició única al món. No hi ha lloc més on es faci que aquesta cosa de fer d'un personatge de Terrassa. I va néixer fa 40 anys i s'ha anat seguint any rere any. Bueno, hi ha hagut un any que n'hi han hagut dos, per raons X, i un altre any que n'hi ha d'haver-hi dos, perquè em van fent a mi, que era el 25è aniversari. Però des de llavors que es segueix fent cada any un personatge de Terrassa. L'any passat no va ser elegit, diríem, amb consens amb tota la població com es fa cada any, amb el casinet, sinó que va ser triat, es va fer una sanitària amb homenatge a la feina que van estar fent i estan fent. I bé, el cap gros de l'any és això, és fer gent de la ciutat que per alguna raó o altra, que moltes vegades es pensa que és una cosa molt concreta, no, per una raó o altra, doncs se li fa un petit homenatge amb cartró pedra. I el que sortí doncs serà aquest procés que veiem aquí al darrere, d'una escultura de fang, motllos, omplir-los, acabar-los, pintar i presentar-lo.